Dotzena Fira del Bolet aquest dissabte al barri de Sant Pere. Una trobada que ja va acumulant públic i activitats i que l'organització valora molt positivament i es veu com una oportunitat més de fer activitats de barri al voltant del Mercat del Triomf de Terrassa. I la participació és molt bona. Llavors, doncs, la gent que puja aquí pot participar de les degustacions que es fan, la gran varietat de parades de productes de la terra i els bolets, sobretot de bolets, l'espai de restauració, l'espai dels jocs infantils pels més menuts i un reclam important de la fira també és l'aula micològica, que el Dani Siscard, que és biòleg i micòleg, cada any ens dona tot tipus d'explicacions sobre la gran varietat de bolets que hi ha i perquè puguem ampliar els nostres coneixements respecte al món del bolet. Un dels grans reclams de la fira és l'aula micològica, però també el tast gastronòmic. Està molt bo. De botifarra esparracada, em sembla, i bueno, bolets. Està molt bo, amb salsa de ceps. Jo la cua aquesta de vedella està també molt bona. Aquest any també ha tingut lloc un taller de cuina de tardor saludable impulsat per l'Ajuntament. Una altra entitat que s'ha sumat a la fira ha estat la Papallona de Sant Pere, que ha recaptat fons per poder fer una figura nova de cara al seu 25è aniversari. A les parades, els rovellons han tornat a ser els protagonistes, però molts venedors explicaven les dificultats d'aquest any per culpa de la mancança de pluja, tot i que són optimistes pels propers mesos. Em sembla que l'únic que ha portat avui ou de reig ha sigut aquesta parada, la meva parada. Però em sembla, m'han dit que enlloc han trobat ou de reig només que amb aquesta parada. Qui diu això diu fredolic, diu llanega, una sèrie de bolets que estem acostumats amb ells i que aquest any, degut a les inclemències del temps, doncs no podem gaudir-ne. I que si plou una mica, se'n faran, perquè encara hi ha temps. Tot el bolet de tardor, com pot ser el fredolí, com pot ser la llanega, les llengües de bou, diverses d'això, això fins aquí, com aquell que diu a desembre o gener, encara hi ha temps de collir-ne. La Fira del Bolet de Terrassa es combina amb les 20è jornades gastronòmiques.